Ei, què passa, troneres? Avui us passo un vídeo dels companys de la zona de Tarragona que acostumen a fer moltes activitats en portable, sobretot a ermites. Porten més de 200 activitats a les esquenes. Aquí podeu veure trucs que tenen amagats sota la màniga, entre ells un cable coaxial de color blau de televisió, vale? Per passar imatge, no és un coaxial de transmissió, és molt curiós. I una Delta Loop de la banda dels 40 metres. Coaxial de color blau de televisió. Percon, l'important és això. Percon. És per manllar connexions, és un molt bon cable, que no és un cable d'emissió, però és un cable de recepció. No és un cable d'emissió, és de recepció. No, tampoc. Bueno, transmissió de... de vídeo per un vol. Vídeo és un vol. Sí, pots acoplar. No necessites acoplar. Ja comencem. No cal acoplar. No, acopla. Vida de medida d'estacionària és com el portes. Ja està a nivell. A nivell, sí. Falta el Miquel, no?, per dir-ho. No tenim el Miquel i ens tirarem putejats, a veure. A la cosa no alfa, Miquel. El tiro per la fita recta, eh? Val. Tu no t'avances, Miquel? Hòstia, aquí. Anem de mirar cap aquí, eh? Bueno, què munteu? Delta Loop? Delta Loop del 40, no? Delta Loop de veritat, no com alguns que munten una merda de Delta Loop, però perdó. No sé qui són. Que no nos enganyen, que nos diga la verdad. Com a curiositat, part de l'antena està feta amb impressora 3D, com és el cas d'aquest aïllador, o que nosaltres li diem ou o huevo, aïllament fet amb 3D. Mira, estan allà els de tràfic. Enric, l'ordinador, sisplau, te'n pots acostar? Faltaria més. Sí, ja l'engeguem. Ojo que ven els de trànsit, que et fan la foto. Hòstia, els mossos. Sí, ja s'estan controlant, eh? Ja han vist algo raro, veus? Sí. Veig lo màstil, ja. Com se pensa que som els enemics, ara? Sí, no, ui. Oh, yes, això sí que és una antena, eh? A mi no t'ha ensat d'allí, ja... No, digue'm si està quan estigui res. Vale. No et sap greu?
No, que no, collons. No puc fer-ho. Vale, vale, vale. A veure, una mica més, afluixa més. Afluixa un pelín més. Vale, jo la veig quasi, quasi. Veus, ja surten, tu. Ja surt la gent. Vale. Jo la veig quasi, quasi, eh? Entra, mira, entre la tecnologia de Manel, cluster, la del Jordi, cluster, Jordi, cluster, no, el Hambo que aprendre per cul. Ell amb una loop de 10 metres, o de 11, i funciona la cabrona. Està la freqüència en uso? No, sí, està el, el Manel... Cluster, sisplau, si no, no podem res. Bon dia, 5-9. Vinga, 5-9, més per tu, una forta abraçada i gràcies pel demé. Igualment, igualment, 9 més 20, bon diumenge. Llama Eco Alfa 3, Tulu Kilo. Charlie, Charlie, solamente Charlie, Charlie, complete. Charlie, Charlie, solamente, por favor. 70-80. Sí, buenos días. Sí, 70-80. 5-9 en el log, buen domingo. 1-4-5. Eco, aquí l'Ermita Tarragona, una abraçada, 73. 73 i bon diumenge. Només 20 reals, eh? Hotel Papà Xilòfono, Hotel Papà Xilòfono, complete. A Joan. Sí, Vilanova, districte 3, 3 Hotel Papà Xilòfon. Sí, què fiquem davant? Sí, 3 Hotel Papà Xilòfon. 5-9 i el loc, bon diumenge, 7-3. 7-3, gràcies. Eco Bravo 4, Eco Bravo 4, Sierra Mike, Eco Bravo 4, Sierra Mike, 5-9. 5-9, bona activitat. Sí. Igualment, 73, llame, qual fa 3, Tulu Kilo. Eco Bravo 2, Charlie, Zulu Foxtrot, TV2, Charlie, Zulu Foxtrot. Buenos días, 5-9. Hijo SL, Eco Bravo 2, Charlie, Zulu Foxtrot, 5-9, un abrazo. Sí, buenos días, es Eco Alfa 5, Eco Yankee. Y a 5 Eco Yankee, buenos días, 5-9 y en el log, saludos. Venga, ok, saludos, 73, Eco Alfa 2, Tango. Eco Alfa 2, Tango Whisky, Eco No. 40, Eco 40, a 3 Zulu Kilo, Eco Tango 147, San Roque, Bañeras del Penedès. EA3 Gol Papa, EA3 Gol Papa. Roger, bon dia, Eco Alfa 3 Gol Papa, 5-9. 5-9, EA3 Gol Papa, 5-9, estàs al loc, gràcies per participar. EA5 Delta Kilo Radio, EA5 Delta Kilo Radio. Correcto, correcto, EA5 Delta Kilo Radio, 5-9. 5-9 para ti, un fuerte abrazo y buen domingo, gracias. Buen domingo, QRZ. Bravo Quebec Radio, Bravo Quebec Radio, repita distrito. EA1BQR. EA1BQR 59. Ok, EA1BQR 59, muchas gracias. Gracias por participar, QRZ. EA3 Francia, Nicaragua, Manila. Francia, Nicaragua, Manila, signo. Gracias por participar, QRZ. EA3 Hotel Charlie Oscar, 5-9. 5-9, 5-9, 73 Curriás, muchas gracias. Gracias a tu por participar, QRZ. EA5 Italia Yankee, EA5 Italia Yankee, 5-9. Hola, buenas tardes, buenos días, EA5 Italia Yankee, 5-9, felicidades. Gracias por participar, QRZ. Unión November, solamente Unión November, adelante. EA6 Unión Bravo. EA6 Unión Bravo, EA6 Unión Bravo, 5-9. Eco Tango 147, Delta Mike, Eco 43020. Nunca activada. Eco Alfa 1. Fabi, Eco Alfa 2. EA2 Tango, Kilo Tango. Buenos días, estación en actividad, adelante. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li amb aquest enllaç que surt aquí en pantalla i podré veure un altre dia que també vaig poder participar en el forquilla temps que el vaig batejar jo en aquell dia perquè es van fotre un bon esmorzar de forquilla.